Si volem trobar formes de vida semblant a la nostra, hem de cercar planetes rocosos que estiguin dins del que s'anomena la zona habitable. Aquesta és una zona que ni està tan a la vora de la seva estrella com perquè l'aigua que hi hagi estigui només en forma de vapor, ni tan llunyana com que el planeta sigui tan fred que l'aigua només estigui en forma de gel. Necessitem una zona intermitja on podem trobar l'aigua en estat líquid. El problema que tenim a l'hora de detectar aquests planetes és que el llum que ens hi arriba d'ells, a banda de ser molt feble, també és molt semblant a la llum que hi ha dins de la nostra atmosfera, de manera que els telescopis en registrar tota la imatge no són capaços gairebé de distingir el que és radiació del fons de l'atmosfera del que ens arriba realment de l'espai. Una nova tècnica que s'ha començat a implementar al VLT de l'Observatori Europeu del Sud, a Xile, consisteix en un mirall adaptatiu que corregeix les pertorbacions de la nostra atmosfera. Alhora, s'enregistren un bon grapat d'imatges de la mateixa zona de l'espai que es comparen en sèrie. D'aquesta manera, podem distingir millor els dos tipus de radiacions, el que és fons de la nostra atmosfera del que ens prové de l'espai. Emprant aquesta nova tècnica ja han observat el sistema Alfa Centauri, que és el més proper al nostre sistema solar, amb una distància pròxima de 4,2 anys llum. Alfa Centauri en realitat és un sistema triple. Això vol dir que té 3 estrelles. A i B giren properes una al voltant de l'altra i una tercera pròxima orbita al voltant d'aquestes dues. Al voltant de Pròxima ja s'hi ha trobat un planeta. Ara bé, amb aquesta nova tècnica, el que sembla ser que s'ha detectat, s'ha de determinar de confirmar amb properes observacions, és un planeta de la mida, si fa no fa com Neptú, i d'una distància A, igual que la de la Terra al Sol. Es preveu que amb l'arribada dels telescopis de nova generació, aplicant aquesta tècnica, es multipliqui en un factor 10 la capacitat de detecció d'aquests planetes, arribant també a ser possible de cercar-los en sistemes més llunyans, com ara Sirius o Tau Ceti.